Ay, hola, Mary. Con 8 horas tengo la biblioteca d'aula i tranquil·litat. I aquí tenim el lactòmetre. El lactòmetre serveix per als nens i nenes quan s'acaben un llibre, aquí apuntant quants llibres s'han llegit. I aquí tenim l'indicador, que són cada apartat de cada llibre, com per exemple Hogwarts, Harry Potter. Aquí tenim el prestatge on tenim guardats tots els llibres i el tenim dividit per diferents parts, com per exemple els còmics o els mangas. Bé, mira, aquest trimestre cadascú, si vol llegir, es té que portar un llibre de casa o agafar un de la biblioteca. I a més, tots junts a la classe llegim el llibre de Qui diu no a les drogues. I aquí jo... bueno, aquí és on la gent s'apunta per recomanar els llibres que ja s'han acabat de llegir. I aquí, bueno, encara no hi ha res, però quan acaben de recomanar un llibre, hi ha unes butlletes per escriure quin llibre ha recomanat i si t'agrada. Aquí tenim la graella de la gent que es vol apuntar a la classe per llegir en veu alta d'un capítol de Harry Potter. I aquí tenim el calendari de la nostra lectura. Els dimarts llegim Qui diu no a les drogues, els dimecres lectura lliure Harry Potter i Contes de por. I els divendres lectura lliure i recomanem llibres. Mary, jo també et vull explicar aquest apartat, que és el del nostre projecte, que ara mateix és el de Harry Potter. Al principi de curs vam apuntar el que sabíem de tot el projecte i el que volia saber. I a partir d'ara la Mary em fa les fitxes. També ho treballem des de català, des de mates, des d'art i des de mèdic. També volem treballar les pocions i estem treballant les matèries i els materials que estan a Marta. Aquí tenim les matèries i materials de les molècules i aquí tenim l'experiment de la conductivitat. Ei, que us heu deixat aquesta part. Aquí és on estem treballant la part del treball de Harry Potter. Primer ens vam dividir per cases. Tenim Hufflepuff, Gryffindor, Ravenclaw i Slytherin. Aquí, com podeu veure, tenim els mussols, que són els encarregats de portar-nos les cartes. I també vam fer les nostres mascotes, perquè a l'escola de Hogwarts és obligatori portar una mascota. També tenim punts a cada casa. Tant com es poden sumar, es poden restar. I cada persona va fer la seva corbata per l'uniforme de Hogwarts. També tenim les banderes, que a partir de les banderes vam treballar el català, el castellà i l'anglès. Ei, Mary! Aquí també et volem explicar una mica el record d'escrivim, que és el mateix que expressió escrita. Ara estem treballant la carta, però també hem començat a treballar el text instructiu. Mary, jo t'explicaré una mica de què es tracta aquesta carta. Aquesta carta el que hem fet és que li hem escrit el nostre jo del futur. L'enterrarem i quan acabem el curs la desenterrarem i llegirem a veure si el que hem escrit es compleix. I vosaltres què feu, noies? Nosaltres estàvem repassant l'enigma matemàtic, que tenim cada 15 dies i ens queda a nosaltres una setmana per resoldre. Aquesta fulla ens ajuda a resoldre els problemes millor i aquestes dos ens ensenya més les operacions. I aquesta d'aquí són els números perquè ens costa ficar el guionet. I vosaltres, nois? Nosaltres estem mirant la zona de tutoria, en el meu cas estem mirant els càrrecs i la llista de faltes. Jo estic mirant quants positius tinc, que són iguals que els punts de les cases, però que com més ens tinguem ens ajuda a millorar la nota final. I tu, Martí? I jo estic mirant les normes del pati i quan sóc a la pista. Mary, i jo? Jo estic aquí que tenim tot el material. I per aquí tenim la zona verda amb les deixalles i a sobre de cada deixalla tenim un paper que diu que es pot tirar.
I aquí tenim l'estanteria on tenim els llibres i els diccionaris que ens serveixen per buscar informació. I tu, Marc, què estàs fent? Estic acabant de muntar el racó de sentiments i allà baix al termòmetre tenim també per indicar si estàs preocupat, nerviós o etc. I tu, Paola, què estàs fent? Jo estic a la zona TAC fent un cartell. És la zona dels ordinadors. Bueno, ara mateix un ordinador, però esperem que els portin més.